70. 70 càmeres. 70 càmeres us han enregistrat des que heu sortit de casa fins que heu arribat a estar assegudes en aquest auditori. A la comunitat de veïns, al forn de pa, passant per davant dels caixers automàtics, a la carretera, als ferrocarrils de la Generalitat, al campus. Ara mateix aquestes dades ja han estat processades i la policia us està esperant a fora per detenir-vos. Ficció? En realitat té un nom, justícia predictiva, i ja s'està aplicant a molts llocs del món, detenint a gent per coses que no ha fet però que una màquina ha calculat que ho farà aviat, o no. Però no patiu que això aquí no passa. Aquí, en realitat, primer et detenen i després s'inventen qualsevol excusa. Bé, potser m'he passat una miqueta. Aquí, en realitat, qui pot evadeix 200 milions d'euros i després els regularitza fent cara de bona persona. És allò bo que té viure en una pseudodemocràcia. Però bé, la pregunta clau és: i com ho fan tot això? Doncs amb una tecnologia denominada Deep Learning. Ara sí, ara té més càrrega. Sé que molta gent, quan sent a parlar de Deep Learning per primer cop, pensa: i a mi què, no? No sé, és un nom d'un gin tònic, és, no sé, l'última sèrie de Netflix, una tecnologia que deixarà que ens surtin els pèls a les orelles. En realitat, és un sistema d'intel·ligència artificial que imita el funcionament de les neurones humanes. És una xarxa neuronal a la qual se li ensenya una imatge o un conjunt de dades i aleshores extreu algunes conclusions. De fet, necessita treballar amb moltíssimes dades. Si vols que reconegui un gos, aleshores el que has de fer és ensenyar-li fotografies de gossos. Millor 100 que 10, millor 1.000 que 100, millor 10.000 que 1.000, millor... Ja m'enteneu, no? Però al final què passa? Que aquest sistema acaba confonent un gos amb una magdalena de xocolata. Tampoc és tan rar. Penseu que jo l'altre dia estava al sofà, tenia gana, vaig estirar el braç i quan em vaig adonar ja m'havia menjat el chihuahua de la meva companya. No m'ho esperava. He de dir també que estava bo. I que consti que sóc vegetarià. Bé, tornant a les xarxes neuronals profundes, consisteixen realment en una xarxa neuronal però amb moltíssimes capes, on cadascuna d'aquestes capes computa un segment del total de la informació per al final fer una reconstrucció i fer una inferència de totes aquestes dades. En aquesta operació espacial que us proposo, li ensenyem un objecte de màxima actualitat i el sistema acaba inferint que és un caganer. Però com ho ha fet realment, seguint passa per passa? Doncs no ho sabem. És allò que els filòsofs de la ciència pagans, com jo, anomenen una caixa negra. Saps que entra, veus que en surt, però no tens ni idea de què ha passat al mig. Igual que amb el sou a final de mes. De fet, és molt curiós que els biaixos que afecten a la intel·ligència artificial són semblants als dels humans. Pensem en l'ambivalència de la percepció. Una mateixa imatge pot ser entesa, per exemple, com un conill o com un ànec. Recentment, el Departament de Visió Artificial de Google va comprovar que els seus sistemes modificaven l'etiquetatge d'una imatge en funció de l'angle que tenia aquesta imatge, igual que els humans. Quina ironia! Per ser igual o més intel·ligents que els humans, les màquines han de ser igualment estúpides. I parlant d'estupidesa, qui hi ha darrere aquesta tecnologia? Matemàtics, enginyers, la majoria homes, blancs, occidentals, amb formació acadèmica, alguns fins i tot amb unes precioses barbes blanques. Tots ells intentant fer del món la seva pròpia visió reduïda del món, igual que els de les marques de roba per dona, que fabriquen de la 34 a la 38, i totes sabem que ni aquestes talles són suficients ni que la 36 sigui realment una 36. Doncs bé, el Deep Learning ve a ser la talla 36 de l'economia mundial.
i està en mans de gent que pensa que el món és matemàtic, que està fet de números. Igual que els pitagòrics de fa 2.500 anys, però sense túnica i afaitats. S'han venjat de nosaltres, de quan érem petits i estàvem a l'escola i quan estàvem al pati ens els miràvem i deien quina colla de rarets. Rarets sí, però milionaris, perquè no en va el deep learning, és el motor que fa funcionar les grans empreses tecnològiques i les xarxes socials. Meta, Google, TikTok, Encurtidos González. Aquesta és per veure si esteu al cas o no. Bé, veig que sí. Agafen les nostres dades i aleshores les processen per obtenir-ne beneficis econòmics. Aquestes empreses també diuen som responsables i fins i tot creen departaments d'ètica. El que passa és que aquests departaments d'ètica al cap d'un temps el que fan és generar informes interns que invariablement arriben a conclusions bastant similars. La nostra empresa està fent servir les dades de forma o errònia i manipuladora. Això és el que va succeir no fa gaire amb dues de les grans expertes dels departaments d'ètica de Meta i també de Google. El cas més sonat i més mediàtic va ser el de Timnit Gebru. Fixeu-vos que les quatre són dones i que la major part de prejudicis i de problemes que dona aquesta tecnologia tenen a veure amb elements racistes i sexistes. Ara bé, estigueu tranquil·les. Aquestes empreses van reaccionar amb molta rapidesa i eficiència. Quan van veure que les seves expertes d'ètica deien que hi havia problemes amb les dades, doncs van resoldre-ho molt ràpidament. Les acomiadem i problema resolt. Quanta negativitat. Hi ha alguna cosa positiva amb aquesta tecnologia? Doncs sí. Pensem, per exemple, en AlphaFold. AlphaFold és una xarxa neuronal profunda creada per una empresa DeepMind, que és una subdivisió ara mateix de Google, que ha aconseguit resoldre un problema científic que es considerava totalment inassolible. La predicció de l'estructura del plegament de les proteïnes. De fet, es considera l'avenç científic més important del segle XXI. Però, si preguntem al sistema quins són els mecanismes que possibiliten això o intentem verificar aquestes dades, el sistema no ens ofereix cap mena de resposta. I això viola total i absolutament tot allò que sabem sobre epistemologia de la ciència. Per tant, estem davant d'un ciberoracle. Li donem dades, li fem preguntes i obtenim respostes. Igual que l'oracle de Delfos, que tant li agradava visitar a Sòcrates, però amb la diferència que ni ens coneixem a nosaltres mateixos i molt menys a la màquina. Un desastre epistemològic. Vaja, com parlar amb un adolescent, però sense grans. De fet, si ho penseu, ve a ser una mena de tecnologia idiot savant. No sap fer ni l'home un canuto, ni que el canuto sigui virtual, però al mateix temps pot resoldre problemes extremadament complicats. La meva recerca com a investigador i crea del Departament de Filosofia d'aquesta fantàstica universitat consisteix en esbrinar com les màquines podrien arribar a copsar les relacions causals. Ara mateix són monstres de les matemàtiques, sense una visió de conjunt. No tenen ànima, no tenen sentit comú. Però no vol dir que en un futur no el puguin arribar a aconseguir. I bé, al seu costat obscur aquesta tecnologia també el té. Pensem, per exemple, en els deepfakes o les grans falsificacions. Aquí em podeu veure intentar fent un soft fake a la meva companya. Encara no entenc com és que no va colar que jo fos el Ryan Gosling. És el seu crush, jo ho vaig intentar. D'acord? He de dir que ens vam fer un tip de riure, que sempre va bé. I també que si poc abans de fer la fotografia tenia 3 fills, poc després ja en tenia 4. Però tornant als deepfakes, consisteixen en una tecnologia de falsificació altament veraç que pot imitar veus, imatges, vídeos a temps real fins i tot. Fins i tot existeix la versió pornogràfica. Ja sé que aquí no sabeu res de pornografia, malgrat les estadístiques demostren tot el contrari. I fins i tot això té un nom, pornfakes. Atesos els grans nombres de tabús que hi ha en relació a la sexualitat, constitueixen encara una arma de control social i polític. Veiem un segon exemple. Una persona normal i corrent enregistrant un vídeo fent veure que és en Tom Cruise. Totalment creïble. De fet,
sense haver d'imprimir, retallar, posar una gometa o una màscara. Tan real com la pròpia realitat, que ja és dir. I bé, quina és la realitat del deep learning? Segons Geoffrey Hinton, el gran gurú d'aquesta tecnologia, el deep learning serà capaç de fer qualsevol cosa. Tinc algunes objeccions. En primer lloc, és ser una mica simplista i reduccionista afirmar que els grans problemes de coneixement del món es poden resoldre simplement calculant dades. En segon lloc, tota tecnologia és creada i executada per éssers humans. En tercer lloc, recordeu allò que us he explicat de les caixes negres i la manca d'explicabilitat. De manera que, tornem al principi. 70 càmeres espiant-vos i un exèrcit de sensors i màquines anotant el que feu. Tot el dia, cada dia, sense descans. I una tecnologia obscura que pot justificar moltes coses. Per tant, espero que, quan torneu a sentir a parlar de deep learning, penseu en com una tecnologia pot transformar el món, per bé o pel mal, i que el futur és ja ara, però ha d'estar a les nostres mans. Moltes gràcies.